Volem presentar-vos el que serà la quarta edició del Botifarra Power, aquesta festa que ja portem 4 anys, com veieu, celebrant el Botifarra Power, que és una imitació del Flower Power d'Eivissa, però adaptat una mica a la Garrotxa. Li hem posat Botifarra perquè era una mica la cosa de casa, i el que pretenem és una mica, des de quan vam començar, de tenir una bona unió entre l'associació del MAC i nosaltres i fans, per fer una festa entre música i motor que ho repartim una mica a 50% per banda. L'única intenció, l'única previsió que tenim amb el Botifarra Power és que tothom s'ho passi bé. L'idea original també és eivissenca, com dèiem, i la pretensió que tenim és que tothom es diverteixi moltíssim amb una festa popular. Nosaltres, tant els fans, nosaltres, la primera festa que fem, o l'única festa que fem a nivell popular pel carrer, la gent del MAC en fan moltes més, però vam aconseguir d'unir-nos i fer música i motor tot seguit. Llavors la gent del motor també hi participaran en cotxes autèntics. Sí, participem, i evidentment per nosaltres és una novetat això de fer una activitat que, a part del vehicle, hi tinguem la música, hi tinguem una ambientació que ens recordi una mica la història dels nostres vehicles. Doncs evidentment acaba d'embolcallar una idea que, tot i que inicialment, com diu en Jordi, no és ben bé nostra, però nosaltres l'hem sabut adaptar a una comarca i una manera de fer, que evidentment no és la eivissenca, però que em sembla que li han sabut donar la volta i que hem obtingut un resultat que, per contesta de tothom, és que ha estat un bon resultat, que la gent agrada, la gent s'ho passa bé, que és en definitiva el motiu que fem aquesta activitat. Hi ha una activitat que és per anar pel carrer perquè la gent es diverteixi. És una activitat en què hi haurà les carrosses pel carrer. Tenim dos conjunts que van en dues plataformes mòbils, aquí també hi ha un DJ, i llavors en si la gent el que es tracta és de ballar amb un recorregut, que aquest any la novetat és que el canviem, el recorregut. Inicialment començàvem per la plaça del Carme, pujàvem fins al Firal, tornàvem a baixar per Sant Rafel i ens anàvem cap al pavelló. Aquest any ho girem, comencem per Sant Rafel, irem fins a la plaça Rector Ferrer, baixarem pel carrer Major, irem fins a la plaça del Carme, tornarem a girar, tornarem a pujar i arribarem fins al Firal. I llavors, això per què? Perquè aquest any hem canviat l'emplaçament del sopar. El sopar el farem en el Turín. És una opció, és una prova que volem fer. El problema que teníem aquí al pavelló és que el so era bastant dificultós per poder escoltar i ballar. Sí que es anava molt bé perquè ens permetia entrar les carrosses fins a dins, entrar al mateix escenari, mòbil entrava d'una banda a l'altra. El Turín serà diferent, però mentre estem fent la festa al Firal prepararem el sopar, i aleshores, com ho tinguem tot a punt, ja podrem començar la festa altra volta a dalt al Turín. Aquesta seria la novetat que tenim aquest any. També hem de dir que hem tingut l'altra novetat, és la col·laboració del comerç d'Olot. S'ha posat, ha vist l'idea com a bona i ens ajuda també en aquest cas, i la seva aportació, creiem, la més important és la participació que faran, segons sembla, hi haurà algunes botigues i alguns establiments en què participaran amb decoracions hippies per celebrar la festa, al igual com es fa a Eivissa durant el Flower Power. Creiem que aquesta és una de les novetats importants, que és el que preteníem. Nosaltres preteníem barrejar entre el que són les diverses entitats que tenim locals i també el comerç, que ens pogués ajudar l'Ajuntament, ens ajuda, l'Institut de Cultura també ens ha col·laborat a nosaltres, i en definitiva volem fer una cosa totalment popular, i repeteixo, l'únic que pretenem és que tothom s'ho passi molt i molt bé. L'intenció també, hem de dir que les penyes, en aquest cas també aquest any tenim algunes penyes que han dit que estarien amb nosaltres, penyes que van al Carnaval i també s'han aprofitat per fer aquesta festa hippie. Sí, hi ha algunes de les penyes de Quilot, o sigui, Quilot, hi ha molt de moviment també a nivell penyístic. A nivell de Carnaval hi ha la carnavalesca, hi ha els titots, hi ha gent que està interessada en col·laborar amb nosaltres, hi ha gent que nosaltres, per nosaltres és un goig que vulguin a ser-hi, i que també vindran a fer tota aquesta cercavila i tota aquesta moguda. Per altra banda, el que és els vehicles, els vehicles de l'època hippie, els vehicles clàssics que participen també en aquesta activitat, el recorregut que faran serà des de la plaça del Carme, o sigui, ells eren una mica l'inversa que nosaltres. Ells aniran des de la plaça del Carme, faran tot el recorregut carrer Major, Firal, i deixaran els vehicles a dalt de tot a sobre la plaça del Turín, i la gent baixarà a afegir-se a la cercavila. La cercavila, que com diu en Jordi i com ja és sabut i la gent doncs ja s'hi va acostumant, és una moguda que per aquí Olot fins ara no havia existit, no havia hagut mai una discoteca mòbil o no, uns escenaris mòbils
com disposem nosaltres o com muntem nosaltres, i que van portant la música a diferents llocs de la ciutat, que és per això que la gent del comerç d'Olot també s'hi ha afegit i s'hi ha volgut apuntar, que crec que és una cosa interessant i que és una cosa que és important portar gent a la ciutat, que és important que el desenvolupament de la ciutat tiri endavant i que la gent s'ho passi molt i molt bé. Hem de dir que ens hem posat en contacte amb la gent de la Volkswagen, que hi ha associacions importants i amb molta gent, el que passa que aquests tenen activitat cada cap de setmana i la previsió la tenen gairebé un any per l'altre, i aquest dia 20 tenen alguna altra activitat, precisament activitats també del món del motor exclusiu de Volkswagen, però suposem que alguna s'escaparà aquí. Ens fa molta il·lusió, un any aconseguirem de portar aquí una concentració de furgonetes Volkswagen, les típiques d'Ohippies, però de moment això està en stand-by perquè fins a última hora no tindrem clar si podem tenir aquestes associacions, el qual des de començament d'any hem de mirar a treballar conjuntament perquè puguem treballar tant la gent del MAC com aquestes associacions diverses que hi ha del món del motor. Dic, barregem una mica història del motor i música, nosaltres som els nostàlgics dels 60, doncs ja per nostàlgia ja ho fem, ja li posem una mica de conya, que li posem botifarra power, una festa, la veritat és una mica friqui, això sí que és veritat, però el que es tracta és que tothom es diverteixi, i ja el fet de la botifarra és fer una botifarra a les penories que tenim ara i que ens ho puguem passar bé durant un bon rato. I les idees, evidentment, que estan lligades tant amb l'aspecte friqui que diem ara, però és que a l'època estava lligadíssim el món del motor, no en competició, sinó amb els seus vehicles clàssics, i el que és el hippie, i el que era la gent amb una moguda diferent de lo que corria. Hi havia una tipologia de vehicles que ja estava predestinats, ja estaven pensats, o que eren els que utilitzaven aquesta gent. I ara el que estem fent és barrejar totes aquestes coses, recordar una època que va passar i que com a mínim en aquella època s'ho passava bé, cara. Sí, era diferent. Rivíem més. Hem de pensar que a finals dels 60, començaments dels 70, va ser l'època de la gran revolució, la revolució de les flors, com aquell que diu d'aquí, el Flower Power, i a partir d'aquí van canviar moltíssimes coses. Havia de canviar, no havia de canviar, però sí, va ajudar una mica tot aquest moviment que hi va haver-hi, que els que van ser hippies de debò encara no són, i alguns se'n van acabar ben aviat de poder-ho ser. Només per acabar, dir que qui es vulgui apuntar, encara hi cap gent, com més serem, més riurem, pel carrer pot venir tothom, i al vespre el sopar de la botifarra Power, que el sopar sí que tenim un menú especial, per això és el nom, Jumbo. Sí, com cada any, no ens quedem amb l'esment del nom, sinó que també a l'hora de fer del sopar tenim una amanida en general, i les botifarres, les clàssiques botifarres, que són de menjar aquestes. I que, bueno, que cada any agrada a la gent, i que, bueno, que també és una mica enrodonir tota l'activitat d'aquest acte. I que tindrem els Cors Negres i els Volcanis com a grups, i el DJ, en aquest cas, cada any ha vingut i és espectacular, que és en Joan Soler, que és el que any darrere any ens ha ajudat, i és el que entre grup i grup anima tot l'ambient. Anem recollint la gent durant tot el camí, i al final acabem al final amb una festassa, que és que, en definitiva, és el que pretenem. Aquesta nit es fa la presentació aquí dintre les nits temàtiques del Parc Pequín. Fem la presentació ara en aquests moments a premsa, i al vespre tota la gent que vulgui assistir aquí amb un sopar temàtic, que també està relacionat amb el nom, ja que farem una amanida hippie, un canuto de botifarres a l'estil de Calamaria, i llavors un mató amb mel també en plan... també amb mel i roselles, exacte, perdoneu-me d'això, però que llavors vindrà amenitzat amb la presentació i amb música en directe, música dels anys 60, dels grups... Sí, serà bo d'avui d'ara, és un fet històric. Portem el solista del Cors Negres, en Josep Maria Codinac, per primer agafarà un recital de guitarra sol amb música dels Shadows, que creiem que serà un concert molt intimista per l'espai que tenim aquí. Heu vist que el sopar ja, el que fem és una mica, ja tot va amb una mica de conya, perquè l'objectiu és divertir-se moltíssim i poder passar una bona estona que ens convé a tots. I és recomanable, per descomptat, escoltar... Aquí a Olot tenim gent molt especial, gent molt rara, gent única, i aquest senyor, realment, jo que el desconeixia fins no fa pas massa la seva activitat, vaig quedar a parar la primera vegada que ho vaig escoltar, ell assegut sobre un bafle tocant música de Shadows, un senyor que no té 18 anys i que realment a mi em va impressionar moltíssim. Avui el tindrem aquí tocant. Home, és el líder del grup, d'un dels primers grups que hi va haver aquí a Olot, que és el Cors Negres, i ell és el Hans Marvin de la Garrotxa, que li diem, perquè com toca ell, hi ha poca gent que pugui arribar a tocar els ritmes
que portaven els xarros, que era l'època 60, 50, 60, 70, que tots els xarros són incombustibles perquè han arribat fins a aquests moments precisament.